Seguim amb altres temes. Les obres de remodelació de les estacions de la línia R3 avancen. A la Garriga ja es comença a perfilar una de les remodelacions més importants. Ho veuran tot seguit en aquestes imatges. És l'inici del que serà el pas soterrat que ha de permetre creuar les andanes de l'estació d'una forma més segura. Amb aquesta actuació desapareixerà el pas a nivell per on fins ara es creuaven les vies. La intenció és que, quan es recuperi la circulació de trens prevista a mitjans de gener, ja es pugui utilitzar aquest pas soterrat. I ara una... Ah, espera.